exaltar a les nostres falleres majors, tenim a unes persones molt especials per a elles i avui també han volgut acompanyar-vos en un moment com aquest. Unes persones que ens faran conèixer millor a les nostres recent exaltades falleres majors. Mantenidora de la nostra fallera major infantil, Rosa, Jiménez i Juan. Bona vespre a tots. És per a mi un gran orgull ser la mantenedora de la fallera major infantil de Rabat, la meva filla Rosa. Quan me digueren qui volia que seguirà, se'm van passar diverses persones pel cap. Després de donar-li voltes i amb l'ànim del meu home, decidiren que seguirà jo. Com a mare, sols puc dir coses bones d'ella, però estic segura que tot el món que la coneix també té alguna cosa a dir. Què dir d'esta xiqueta, que nasqué un 26 de juny de 2007 i seguí una gran alegria per als seus iaios i per als seus tios, però sobretot per a son pare i per a mi. No hi havia prou xiqueta fa tots. Eres una xiqueta bona, carinyosa, risuenya, i que avui en dia t'has convertit en una bona senyoreta. Educar a la que li agrada molt jugar amb les amigues i també estar en la seva família. Segueres la primera de les dues millors coses que ens han passat a ton pare i a mi. En tu canviar la nostra vida i la casa. Cada vegada n'apareixen més xovets en casa. Quan arribe cansat a casa per la nit de treballar i me trobo els teus dibuixos amb les teves notes, diguem-ne, que em vols moltíssim, se'm dibuixa una gran sorpresa en la cara i m'oblida del cansament. Eres una bona estudiant. Quan portes les notes em fa sentir orgullosa de tu. Doncs tu eres la responsable d'aquestes notes. Des de xicoteta t'han agradat les falles, vestir-te de fallera, no tant les tragues i els petards. Però a poc els has perdut la por i ara t'encanta llançar-los. Sempre preparar per a fer-te monyos. Mai pareix que et canses quan vas de valenciana. Dona igual que haig acabat la frena o el passacarrer. Tu segueixes amb el teu tratge ben orgullosa. T'encanta disfressar-te per a la cavalcada del binomi. Dona igual que vaig de tomata, de telescòpica o de sandia. Decidires contenta en la teva disfressa. I què dir de baixar a sopar al casal, sempre a punt per anar i jugar amb les teves amigues. Eres l'admiració de la teva germana Diana, sempre vol estar amb tu i fer les coses que tu fas. Saps que ella et vol moltíssim, que es preocupa per tu. Com diu la pel·lícula que més t'agrada, Sou Sisters Forever. L'altre dia, quan li vaig dir el que tenia que fer a la teva germana en la presentació, botava d'alegria, encara que bote és normal en ella. Al contrari de tu, te prens les coses en calma. Des que vas néixer, has sigut una xiqueta tranquil·leta, i les dos juntes sou, per a ton pare i per a mi, el major tresor que tindrem mai. Sou el que més volem al món. És increïble el ràpid que estàs creixent. Qualsevol dia ja em pots furtar les sabates blanques que tant t'agraden. Encara que de vegades no vulguis créixer perquè vols que estiga més amb tu. Jo sempre estaré al teu costat, encara que de diferent manera. Ara ja no et banyi, però t'ajude quan tens algun dubte amb els deures. No et done de menjar, però m'ajudes a preparar-los. A casa estem tots contents de voler disfrutar d'aquest any com a fallera major infantil. Volem que no et pergues res, que guardes molts records bons d'aquell any faller tan emocionant per a tu i per a nosaltres, que estem al teu costat. Les fotos del Facebook parlen per si soles de lo que us divertiu tots quatre, ja siguin presentacions, vis d'honor o de més actes. Tens sort de tindre estos acompanyants. En Martín vos diu quan teniu que fer les coses. En José, en el que quan vos ves soleu riure de tot. I com no, en Cristina, que sempre està pendent de tu i de la que ha après moltes coses. Ja només puc dir, desitjar a tots que disfruteu de la nostra festa valenciana. Disfruteu de les falles, de les llums als carrers
Deixa olor a pólvora que ens envolta en esos dies que jo de seguro faré al costat de la meva reina. Despedim amb un fort aplaudiment a la mantenidora de la Fallera Major Infantil. Cristina, ¿y tú qué crees? ¿Que no n'hi ha per a tu? Estava en el guió. A veure. Rebeca, Burgos i Fernández, no ho sé. O sea, i de Matella Sí, Rebeca. Rebeca. Pots pujar a l'escenari, Rebeca, Burgos i Fernández? Rebeca, per on vas? No sé, te ficaste claro eso. Sí. Hi ha una carta per aquí. Ja t'apanyaràs. Per favor, una pregunta. ¿Podríem estar un poquet més en el protocolo? Lo que no pot ser es que estiguem así a mitad de presentació y yo así, mitja casa de azepans, ahí de azepam, que tinc un nerviós que me vull, y lo que no pot ser es que estiguem así a mitad de presentació y ara una carteta, que me vol dir, ja no pot ser, jo estic así, nerviós que me vull. Senyor president, disculpa, Nosaltres se n'anem, ja s'apanyarem. ¿Qué sabe? ¿Qué? A mi m'han platillado, pero teme que tú me estás. Así que vine para casi a volver a ver. Así en la carteta, La Escola de Màgia ha decidit nombrar-vos mantenedors de la Fallera Major de la Falla del Raval 2016. Yo lo siento mucho, pero así yo me corresponde a hacer y tengo nerviós y no estoy capaz para improvisar. Bueno, pues anem a prendre una pòssima a Israel i ara tornem. Vale. Un minutet, Anem a buscar al señor Snape. Ja estem així. Sospecho alguna casa ya. Ah, bueno, va. Ara que ja estem preparats, podem començar. Il·lustríssim alcalde de la vila, Jesús Monzó i Cubillos. Regidor de festes Alejandro García de la Pont. Corporació municipal, Fallers Machos del Poble de Catarroja, Marta Bort i Marta Pòlit. respectives cors d'honor. Fallers i falleres, rabalers, Molt molt bona bona nit a tots. Per aquells que no es coneguen, que s'han a presentar, som Rebeca i Borja, fallers, rabalers i amics de la nostra Fallera Major. Cristina, ens han convocat ací no com a dos bons amics. Venim en representació de tots els que tant et volem. Avui, els teus mantenedors no són els que comparteixen tants moments d'alegria, satisfacció, emoció, algun que altre disgustet, moments de saturació i molt de drama i, per supost, enguany, moltíssima il·lusió. Aquesta nit, qui et parla va amb veu de la teua jovenalla. A nostra Fallera Major li diuen Cristina, però estem segurs que molts de vosaltres s'haveu enterat en el moment que la nombraven per a pujar a peu d'escenari. I és que la nostra Regina és més coneguda per la contorna fallera i no fallera com la Pechu, O la Susu, o Tini, o Nefertiti, o Cleopatra. o esa de la Devesa. Bueno, se fem una idea. I és que precisament nostra Fallera Major no és una senyoreta anònima. Pregunteu a qui pregunteu, de segur que la coneixen. Com sabem, tots els fallers ens han explicat el propòsit de la nostra presentació. Lo que dels falles és un món a part.
un món ple de màgia, il·lusió i molta fantasia, i com no, molta sàtira. Doncs bé, en aquest món els fallers s'organitzem per escoles de màgies, no? Escoles de màgies? A les que anomenem comissions falleres. I per cosa de màgia, cada un acaba en aquella comissió en la que més s'identifica. Per a Cristina, tot començà en una comissió on va créixer molt arraigada a la cultura valenciana i a les tradicions catalogines. I així quedà atrapada per aquest món, fins al punt de representar a tal comissió com a fallera major infantil 2 anys, any en el que es reconegueren les dos. Eixa comissió és la falla d'Albufera de Catarroja, a la que encara avui dia i per sempre li tindrà una gran estima. Però amics, com li va ocórrer a Harry Potter, al créixer, Cristina tenia que complir el seu destí, i aquest destí era apuntar-se al nostre Raval. I d'esta manera arribar el Torbellino Pechuan a les nostres vides. I des de fa més de 10 anys forma part de la nostra particular escola de màgia, la comissió de la falla al Raval. En la nostra escola no juguem al Quidditch, com fan en Hogwarts. Ens ensenyen a participar en playbacks, treure el càrrec espectaculars cavalcades, a maquillar i pentinar, muntar decorats en temps rècord i canviar-nos de vestuari en el temps d'una parada en boxes. Però el més important és que ens han ensenyat, el que ens ha ensenyat la nostra comissió és atrapar la nostra particular snitch dorada cada vegada que estem al camp de xoc, és a dir, agarrar fort la nostra família que hem format entre les parets del nostre casal. Com hem dit, fa prou de temps que estem junts. Pràcticament hem crescut de la mà i a pesar del temps i dels camins que agarra cadascú, intentem no soltar-nos mai. Al contrari, agarrem en força les nits i per res del món consentirem que s'escapen. Ara tens una nova missió a la nostra escola que desitja tot alumne de màgia. No sempre és fàcil i agradable i pot ser tingues por, però tranquil·la, alguns ja l'han passat i et poden donar algun conseller, però sobretot tinc molt segur que des de primera fila sempre estarem tots nosaltres per a cuidar-te, protegir-te, riure, plorar, aplaudir-te, aconsellar-te i per damunt de tot és per treure les forces quan no les tingues. Cristina, disfruta del teu regnat. Per fi ha arribat el moment, amiga, germana. I no volem despedir-se sense dir-te que estem orgullosos de tu i que enguany i sempre ens tindràs al teu costat. És el moment. La missió ha començat i eixa banda que dus avui és la teua saeta de foc. Senyores i senyors, per a nosaltres és tot un plaer dir a viva veu que som amics de Cristina Pechuan Asensi, fallera major del Raval pel 2016. Després d'escoltar precioses paraules tretes dels vostres cors, vos agraïm la vostra llavor i els nostres presidents vos faran entrega d'un detall. Despedim amb un fort aplaudiment als mantenidors de les falleres majors, Rosa, Rebeca i Borja. Encara que els vostres ulls parlen sols, aplega l'hora de que es mostreu les vostres sensacions. En primer lloc serà la fallera major infantil, Rosa.
del alcalde de la Villa de Cataluña, Jesús Moncho y Cudillo. Regidor de festes en Alejandro García de Aragón. Falleres majors del poble, Marta Pont i Marta Poli. Fallers, falleres, familiars i amics, bona vesprada a tots. Avui és un dia molt especial per a mi. Avui es complís un somni, es fa la meva presentació com a fallera major infantil del Raval. Porto molt de temps pensant en aquest dia i per fi ha arribat. Ara puc lluir amb molt d'orgull la banda de fallera major infantil. Sé que són moltes les xiquetes a les que els agradaria estar ara en el meu lloc, però per diferents raons no poden ser-ho. A elles tinc que dir-los que no deixen mai de somiar en això, que si no heu va somiar. Segur que algun dia ho seran, ja siga com a fallera major infantil o com a fallera major. El que jo estiga avui ací és gràcies a meus pares, Rafa i Rosa, que m'apuntaren per a ser fallera major infantil, sabent que a mi m'agradaria. I sí que m'agrada, o millor dit, m'encanta. Estic disfrutant molt de cada acte i això sé que és el que voleu que jo disfrute, encara que per a vosaltres siga un gran esforç. Esforç sobretot per a mon pare, perquè ell li agraden les falles, però no per ser fallero. En canvi, s'apunta per ser faller. Però estar en ma mare, la meva germana i en mi. Encara que després disfruta molt en el casal i a la carpa. Gràcies, papi. Des d'ací, vull donar-li un bes a la meva vicialla Conxa, que ha fet un esforç per vindre a veure. Als meus iaios, Anna, Isabel i José, que quasi tots els dies tenen algo que fer per a la meva germana i per a mi. Ja siga vindre les iaies a dormir a casa, els dinars que me fa la iaia Anna els diumenges o els dinars en tots els dies de la iaia Isabel, sempre pensant en què mos agrada per a que mengem bé i estic a punt per a quan arribem o preparem la roba de fallera per a vestir-me a qualsevol moment. I com no, el meu iaio José, qui tots els dies ens porta el pa recient fet del forn. A més, ens portes i arregles del forn. Vos vull moltíssim. I donar-li les gràcies al meu iaio Rafa i a la Sílvia, que han vingut a Drede per poder veure'm ací, ja com a fallera major. A més, m'agrada molt parlar per WhatsApp amb vosaltres, però preferiria poder veure-vos més assovint. A meus tios, Anna i Salva, i als meus cosins Didac i Aaron, que s'han apuntat a faller per poder compartir amb mi
aquest any tan especial. Tia Dani i tia Bea, sempre que me feu sentir especial. M'ho passe molt bé quan estic amb vosaltres. A ma tia Cristina, que ha estat ajudant als meus iaios a que tot estiguera a punt i té un gran cor. I a mon tio José, que sé que avui està pensant en mi i li haguera agradat molt vindre a veure'l. A la meva cosina Ari i a mons tios Quique i l'Olivi, que han vingut a veure'l. D'ells tinc molts bons records dels dies que passem amb ells a l'estiu. Us vull donar molt a tots, però sobretot li vull donar les gràcies a la persona que més vull al món, a la meva germana Rihanna, que sempre que puja a l'escenari és la que més cridat, diguem-ne guapa, i s'emociona tant o més que jo. En tu tot és festa i alegria, no canvies mai. Et vull moltíssim, teta. Volia dir a tota la gent que ha estat preparant la presentació, que sé que haveu dedicat moltes hores i esforç. Estic molt contenta de lo que avui haveu fet ací. Sou tots molt grans. Volia dedicar-li unes breus paraules a Emma, Marta i Hugo, a les nostres antecessors. Hugo ha sigut un gran representant de la nostra falla com a president infantil. Marta, sempre rissenya, la teua presència frenava qualsevol acte. I Emma, sempre elegant i a la que aprecia moltíssim. Gràcies per les amigues que m'has donat, les teues filles. I com no podien ser menys, vull dirigir-me als meus companys d'aquest any, de màgia per a ells i per a mi. Martín, és molta la feina que portes tots els dies perquè la falla siga tot millor per a tots els fallers. Eres un gran president. José, el meu president infantil. En tu em vull molt. Sé que ens queden molts moments d'emocions i alegries per viure junts aquestes falles. I a Cristina, la meva fallera major, vull dir-li que l'admire, que sempre em mira amb un somriure, que no em puc imaginar i sempre està pendent de mi. Eres un exemple per a mi. I ja dir a tots que disfruteu de la millor festa del món, la festa valenciana. Visca València, visca les falles i visca la falla Raval de Catarroja! Aplega el torn de que es dirigisca a tots nosaltres la nostra fallera major.
Cristina. Molt il·lustríssim alcalde de la vila de Catarroja, en Jesús Monfort Cubillos, concejal de festes en Alejandro García i Agapont, corporació municipal, fallers majors del poble de Catarroja i de seues respectives corts d'honors, presidents i components de la Junta local, presidents i fallers majors 2016, fallers, falleres, ravalers, amics i amigues, familiars, molt bona per tots. Orgull, tracció, sentiment, amistat, foc i flama de nostra festa és el que representa aquesta magnífica comissió a la que pertany. I avui, més que mai, estic orgullosa de representar. A alguns de vosaltres vos sonaran aquestes paraules, doncs es troben escrites a un lloc ben important al nostre casal. Però és ben cert que tot faller hi ha aquestes paraules escrites al cor, des del naixement dels primers gestors de fusta fins a les últimes cendres que culminen l'any faller. Aquesta jove i extensa falla ha complit el somni que començà, ni més ni menys, que fa ja 4 anys. M'ha exaltat com a la màxima representant, com a fallera major, i m'ha brindat l'honor de representar-la. I és per això que avui estic ací, per a fer-ho com es mereix. Nascuda a una terreta banyada pel Mediterrani, es troba aquesta falleta, que és símbol de nostra festa. En aquesta terra valenciana, plena d'horts de tarongers, que crea metge sana quan ven els forasters. Una meravellosa falla que amb les dolçaines i estabalets harmonitza d'alegria i rialla a la pólvora i els masclets. Un orgull i un sentiment hem de tindre al cor i al cap, sempre ben contents de ser ravalers i valencians. I avui tinc l'honor d'estar així, representant l'orgull dels ravalers, a la falla que ha vist néixer el meu sentiment faller. Què és sentiment? Sentiment no és altra cosa que l'orgull de sentir-te valenciana, de notar com et vibra l'ànima al so de cavaller, de quedar-te abobada al mirar els monuments, que l'olor que més t'agrada sigui aquell que deixen els masclets, d'il·lusionar-te vestint de llaura hora i de passejar a la música pels carrers, un sentiment que es converteix en somni aquest 24 de gener. I per fi estic ací, vestida i engalanada, representant a la meva falla. Falla on hi ha persones que en vegada d'estar descansant a casa han decidit dedicar-li un moment, bé, molts moments del seu temps, a preparar la presentació, els guions, a fer el decorat, als assajos, tant de ball com de teatre, que per més que ho desitgen no poden seure a les butaques i que es troben darrere meua a bambalines, fent que aquesta vesprada siga de les millors de la meva vida, intentant que cada detall siga perfecte, no deixant res en l'aire. Ravalers, i en especial vosaltres, he de dir-vos que és perfecte, és més que això, és insuperable, és màgic. Us estaré eternament agraïda per el que heu fet. I no m'oblide d'aquelles persones que de segur, entre ahir i avui, i per motius, diguem, burocràtics, han estat ben aixetrejats muntant aquest meravellós decorat, encarregant-se de les llums i coordinant des de la sombra que tot estiga al nostre gust. I crec que parlen a veu dels 4 pot dir que ho heu aconseguit. Gràcies de tot cor. I ara vull dirigir-me als meus menuts. Ja sabia jo que algo estàveu tramant. No és normal que se callareu quan entrava a maquillar-ho. Crec que és normal. Ni molt menys que deixeu de parlar. Us vaig a dir una cosa. Guanyeu o perdau, per a mi sou grans, sou inimitables, sou simplement els millors. Espero que tots vosaltres, amics i fallers, hàgiu gaudit de la mateixa manera que jo he fet, però en especial la meva família, que està avui donant-me tot el meu suport. Els meus pares, per donar-me el millor regal que té la vida, que és la vida en si. Mamà, crec que s'obren les paraules entre tu i jo.
Tot el que voldria dir-te ja ho has dit el dia de la proclamació. Però m'agradaria donar-te les gràcies per aguantar els meus mals humors en època d'exàmens, on sé que em posa insuportable. Gràcies per 24 anys d'esforços, de constància, per consentir-me fins a l'extrem i per ensenyar-me el que significa la paraula amor. Doncs no hi ha mort que sigui condicional que d'una mare. Imagina que tindràs els mateixos ulls que aquell dia 20 de setembre, quan no vares consentir que pujara les escales sola i m'acompanyares, tot i les meves negatives, fins al control de seguretat. Aquell dia, el teu cap em deia que volara, que aprenguera, que el millor que podia fer era anar-me'n fora a seguir estudiant i que no tornara. Però els teus ulls deien el contrari, ulls que tentaven controlar les llàgrimes, mentre la teva xiqueta es convertia en dona i em prenia un gran viatge. I no vull acabar el torn d'agraïments sense donar-li les gràcies a la meva extensa família. A la família que no es tria i a la que sí, i en especial a aquests dos sols que il·luminen la meva vida. Ara sí, Rosa, José, Martín, obrigant-me els ulls i no espergam cap moment, perquè com diu una amiga meua, ara comença tot, ara comença el nostre 2016. Una amiga que, al igual que molts, fallers i no fallers, desitjarien estar avui ací, a l'escenari, amb mi. A tots vosaltres, moltíssimes gràcies per estar ací. No vaig a fer-ho més llarg, però em perdonareu que em torni a repetir. No he acabat mai un discurs sense pronunciar aquesta frase i avui no va ser l'excepció. Juve, sense vosaltres, ser fallera major no seria el mateix. 2016, gràcies a tots. Bona nit, visca València, visca les Falles, visca la Falla Raval, però sobretot, visca València en Falles. Seguidament serà el nostre president infantil l'encarregat de dirigir-se a tots nosaltres. Alcalde de la villa, en Jesús Monzo y Cubillos, regidor de festes, en Alejandro García y Aragón, Corporación Municipal, falleres majors de Catarroja, Marta Bosch i Marta Poli, cor d'honor, falleres majors i presidents de les falles convidades, públic en general, molt bona vesprada. Estic molt emocionat d'estar ací davant representant de la meva comissió. Una comissió tant en gent com en cop, la comissió Ravalera. Aquest any va ser per a mi un dels més importants de la meva vida, dels que vaig a recordar amb més estima. Gràcies a tots vosaltres per confiar en mi. Vaig a compartir amb vosaltres grans moments que per a nosaltres van ser únics en la nostra vida. I espero guanyar molts premis, perquè aquesta falla, la falla Raval, és una falla guanyadora. Per això estic tan orgullós d'estar dient aquestes paraules. Ser president infantil d'una comissió com aquesta és una cosa que mai havia imaginat. És un somni fet realitat. I sobretot, ser el representant d'una festa tan bonica i especial com són les falles, la nostra festa, la festa de tots els valencians, una festa perfecta, que no li falta res. Tots els valencians la sentim com a patrimoni de la humanitat. Ser el màxim representant infantil d'una festa com esta és el millor que m'ha pogut passar. Me sent molt orgullós de ser valencià, de representar a tots els xics valencians. Gràcies a ma mare per haver-me parit ací, en València, la nostra terra. Dona igual com la vida, si comunitat, regne o país. I això és un nom i una identitat. València, la senyera i la nostra Mare de Déu. Per finalitzar, vull donar les gràcies. Gràcies a tots els que heu depositat la vostra confiança en mi. A tota la meva comissió, tant infantil com major, als xics de protocol, que en tot moment està amb en Rosa i amb mi, a aquest xic que està per ajudar-nos en tot moment que fa falta, i que
fa que guanyem molts premis. Borja, eres una gran persona. A Emma i a Marta, que amb elles he viscut grans moments i s'han portat molt bé amb mi. A Martín i a la Pecha, perquè me cuiden molt i estan pendents de nosaltres en tot moment, com si foren els nostres pares. A Rosa, encara que és molt tímida, està fent-se molt bona amiga, que espera mantindre per a la resta de la nostra vida. Espera que aquest any sigui inolvidable per als dos. Els meus amics, els Pollitos Falleros, per els vostres regals i el vostre suport, en especial a Artur i Maria, els nostres fotògrafs, que heu fet formidable. Mai oblidaré la vostra ajuda desinteressada. A la meva família, en general, però en especial als meus iaios i als meus pares, que sense el seu recolzament i el vostre temps això no seria possible. Vos vull molt a los quatre. I a aquest ser xicotet que l'estic furtant tot el temps que necessita mamà, però que no diu res, això és me diu guapo, el meu xerro. Això les resta... Això les resta dir el que tots diuen. Visca València, visca Catarroja, visca la Falla de Treball i visca les falles del 2016! I per a tancar el torn de paraula serà el nostre president Martí. Escucha, ¿dónde tienen la ropa de taller? Y la percha y la funda y todo, que no lo entiendo. ¿Dónde estaba la ropa? Sí, allí no hay nada. Autoritats, falleres majors de la vila, president i coordinador de la UAF, falleres majors i president de les falles comunals, fallers, amics, molt bona vesprada a tots. Primer que res, volia donar l'enhorabona a les que avui han sigut exaltades com a falleres majors de la falla Raval, Rosa i Cristina, junt al president infantil, José. Dir-vos que això va de bo i que ja estem en falles e intenteu disfrutar al màxim que això passa volant. Sé que tots teníeu ganes de que este dia arribara, el dia de la presentació, perquè ho saps, que han patit de valent. Per lo menos jo, que duc 3 mesos i sobretot les últimes 2 setmanetes que tela, no les dona passar a ningú. Però bo, al final, tot s'ha encausat i el resultat està així. L'esforç de tota la gent se nota. Gràcies per treballar i fer possible la il·lusió de molta gent. Per sort, enguany han tornat a fer la presentació en el TAC, cosa que l'any passat no poguérem fer. I dir que com en casa en ningú puesto. Felicitar a la delegada d'infantils junt a la seva gent que ha col·laborat amb ella per a poder fer possible la presentació de l'acord d'honor infantil este matí, per aquest gran quadre de Sorolla. Moltíssimes gràcies. Felicitar i donar l'enhorabona al director de la presentació, que enguany ha sigut Borja. Moltíssimes gràcies per el teu esforç junt a tot el món que t'ha ajudat i aportat alguna cosa. Saludar la meva família, amics, moltíssimes gràcies per ajudar-me. I per acabar, dir que estic molt content de representar esta falla, per tots els puestos, i felicitar a tots els fallers que componen esta grandíssima família. I per acabar, dir moltíssimes gràcies a tots de cor i dir que les falles són la millor festa del món. Visca València i visca la falla Raval! Este matí ha tingut lloc la presentació de l'acord d'honor infantil. Per tant, aquesta vesprada toca el torn de la comissió major. És per això que demanem la presència a peu d'escenari de les nostres falleres majors i presidents per rebre a la comissió major.
Ya no me bajo. Y por último, señor Vicente Burgos y la Rey. En la mochila no tiene batería. Abans de donar pas a les falles amigues, demanem la presència de les persones que han representat a la nostra comissió durant el passat exercici de la millor forma possible. Un fort aplaudiment a la Fallera Major Infantil 2014-2015, Marta Peiró i Martínez.
Fallera Major 2014-2015, Emma Pons y Maroto. De part de tota la comissió, els presidents i falleres majors es faran entrega d'un pergamí en record d'aquest regnat tan especial. Despedim amb un fort aplaudiment al representant de la nostra comissió de l'exercici 2015, Fallera Major Infantil 2014-2015, Marta Peiró i Martínez. Presidente Infantil 2014-2015, Hugo Mas y Alapón. Fallera Major 2014-2015, Emma Pons i Maroto. Ara aplega el torn de rebre a les comissions que han volgut estar ací esta vesprada acompanyant-nos. En primer lloc serà Falla, Carrera Malilla, Isla Cabrera. Fallera Major, Jessica, Abel y San Martín. Vicepresident, Antonio, César y Jurado. Despedim amb un fort aplaudiment a la Falla, Carrera Malilla, Isla Cabrera. Serrano y Lechuga. Fallera Major Infantil, Natalia, El Paz y Cancio. Fallera Major, Jessica, Nadal y Moreno. President, Miguel Ángel, Moya y Ruiz. Despedim amb un fort aplaudiment a la Falla Jaume I.
Fallera Major Infantil, Andrea Reche y Perea. Fallera Major, Eva María Herranz y González. President, Héctor Salanova y Rosalén. Despedim amb un fort aplaudiment a la Falla Les Barraques. Falla El Mercat. Presidente infantil, Héctor Mata y Cuevas. Fallera Major Infantil, Andrea, Lucas y Aguado. Fallera Major, Vanessa, López y Gil. Presidente, Juan Antonio, Paló y Valero. Despedim amb un fort aplaudiment a la Falla El Mercat. Falla Plaça de la Regió. President infantil, Raúl Valverde y Alapont. Fallera Major Infantil, Sara Alqueitar y Miravalles. Fallera Major, Lorena Pérez de Amorós. President, Javier Vázquez y Rodrigo. Despedim amb un fort aplaudiment a la Falla Plaça de la Regió. Falla Filiberto Rodrigo. Presidente infantil, Alejandro Montoya y Sánchez. Fallera Major Infantil, Nayara Gómez.
Despedir amb un fort aplaudiment a la falla Filiberto Rodrigo. Falla el centenar de la ploma. Presidente infantil David León y López. Fallera Major Ruth Caparrós y Guillem. Vicepresident primer Emilio José Santos y Ribes. Despedim amb un fort aplaudiment a la falla El Centenar de la Ploma. Falla La Rambleta. Presidente infantil Inca Leal y Díaz. Fallera Major infantil Carmen Pol y Yuga. Fallera Major Cristina Andreu y Palacios. President Javier Vila y Ramón. Despedir amb un fort aplaudiment a la falla La Rambleta. Falla La Albufera. Presidente infantil Vicent Guillem y Barrera. Fallera Major infantil Marta Estíbaliz y Alapont. Fallera Major Elisa Estíbaliz y Alapont. Secretari Sergi Gómez y Collado.
¿Qué falta? ¿Qué falta? Tienes hasta que el 20 de mayo. Despedir amb un fort aplaudiment a la falla El Charco. I per últim, serà el torn de rebre les màximes representants de la festa fallera al nostre poble, les falleres majors de Catarroja i les seues cors d'honor. Cor d'honor infantil, Xiqueta, Raquel, Pérez i Miret. Xiqueta, Sheila, Marc i Lluís. Xiqueta, Carla, Reis i Pasqual. Xiqueta, Maria, Granjà i Caramolino. Cor d'honor major, senyoreta Carla Mayo i Muñoz. Senyoreta Natalia, Ramon i Martí. Senyoreta Carla Penella i Martínez. Senyoreta Belén Nieto i Fresqueda. Acompanyada pel vicepresident de la Unió d'Associacions Falleres de Catarroja, el senyor Juan López Dinache i el regidor de festes, el senyor Alejandro García i Alapont, fiquem-se en peu per a rebre a la fallera major infantil de Catarroja, Xiqueta, Marta, Bort i García. Acompanyada pel president de la UAC, el senyor Javier Porti Moreno, i l'excel·lentíssim alcalde de la vila de Catarroja, el senyor Jesús Monzó i Cubillos, rebem amb un fort aplaudiment a la fallera major de Catarroja, senyoreta Marta, Poli i Pasqual.
despedim amb un fort aplaudiment a les Corts d'Honor de les Falles Majors de Catarroja. D'altra manera, per a finalitzar l'acte, escoltarem el nostre himne regional donant-vos les nostres sinceres gràcies per la vostra assistència i suport i recordant-vos que després d'un xicotet descans farem el nostre fi de festa. Moltes gràcies a tots! Espanya, tots som de veu, germans vingueu, i en el taller i en el camp remoregen, cantis d'amor i l'esperança. Al ritme de guitarra moral, paradís de l'arte ofrenen, ses pintores gegantines, i estos teus sultans tots cedits estenen, un coplis de multa i de roses fines. Els paradisos de les riberes, pensem les arracades, les arcades de les malaveres, almenys toda la meua amada i el no t'envia.
Policials en veu als fenesters.